Salutacions, molt bona vesprada, benvinguts a l'Esport del Bàsquet. En aproximadament 4 minuts i mig començarà aquest partit de la Lliga EVA, jornada 17, que enfronta el Gandia Bàsquet i a l'Alaior Menorca Rentals.com. Amb nosaltres, com cada setmana, a Billy Muñoz per a comentar aquest partit. A Billy, benvingut. Moltes gràcies. Bé, com es presenta el partit, a Billy? Pues la veritat és que un partit igualat, en el que el sisè contra el vuitè, en este cas el Gandia està un partit per damunt, i bueno, anem a veure com afronta el Gandia, bueno, un equip amb moltes baixes, i amb tu trobes que n'hi ha una d'elles. Efectivament, estem amb Fran Baquer, el base del Gandia Bàsquet, que te pierdes este partido por una rotura de fibras, que todo hay que no tenerla diagnosticada, porque el martes te haces una resonancia, ¿no? Pero de momento hoy no puedes jugar. No, de momento hoy nada, y supongo que al próximo partido contra Giri en casa también difícilmente podré llegar. Tengo mejores sensaciones que hace unos días, parecía mucho peor la rotura que tuve el sábado contra el Masera, pero bueno, en principio tengo buenas sensaciones y esperemos llegar al partido contra el FAS, que es dentro de dos semanas. Todas las lesiones llegan en mal momento, pero esta quizás un poco más, ¿no? Porque estés en el tramo decisivo de la temporada. Sí, el mes de febrero es el decisivo. Vienen todos los grandes, tenemos que visitar todos los grandes, a excepción de Playa de Palma, que tenemos en abril. La verdad que era el fin de el mes para disfrutar. Y justamente una lesión inoportuna y fea, una lesión bastante fea en el sentido de que como no la cures bien es un problema. Pero bueno, como viene, pues hay que aceptarlo y bueno, espero que mi baja no se note, porque hay muy buenos jugadores en la plantilla y esperemos ganar hoy y el próximo sábado y estar ahí en la lucha por las eliminatorias. Porque hoy tus compañeros van a enfrentarse a un equipo un poco imprevisible, ¿no? Es capaz de lo mejor y lo peor en un mismo partido en una misma temporada. Es un equipo muy físico, tiene un muy buen quinteto, con jugadores experimentados ya en la categoría de plata, de bronce, EVA. Va a ser complicado el partido, muy complicado. Vamos a tener momentos malos, que vamos a tener momentos muy duros, igual de anotación. Son muy fuertes físicamente el rebote también, tendrá que trabajar mucho Shea y Iván. Pero bueno, ya te digo, si salvamos esos momentos difíciles que va a haber seguro, vamos a tener opciones de ganar el partido, vamos, con toda probabilidad. Muy bien, gracias Fran, y que te recuperes lo más rápido posible. Muchas gracias, a vosotros. Fran Baquer, que diu que espera tornar en dos setmanes a l'equip. A Billy, què puguen destacar d'este Alaior Menorca Rentals? Pues un poc exactament el que comentava Fran, no? Trobo que estem davant d'un equip molt, molt físic, molts jugadors joves que venen també del centre de tecnificació d'allí Balear. Després és una mescla entre joventut i veterania. Hem de destacar a Joan Faner, no? Un base que ha jugat en Menorca en ACB i que és pràcticament el que porta tot el control del partit. Com comentàveu en la prèvia, és un equip molt físic, on hi haurà molta diferència en la posició de 3 i bueno, la màxima preocupació serà dominar el rebot per a poder portar el ritme, perquè trobo que va ser fonamental. Per altra part, el fet que sigui un equip físic també, bueno, pues dificulta un poc la situació de l'equip, ja que al llarg d'esta setmana ha patit moltíssimes lesions. Recordem, a més, la fase de Baquet també està a Ramos, però també tenim bueno, molt tocat a lo que és Fabio en el tendó. Per tant, bueno, no han pogut entrar en les millors condicions possibles, però ja sabem que aquest equip, quan és a l'hora de competir, fins ara sempre ha donat el millor de si, no? I l'altre punt calent de la és veure com Víctor Rubio tapa la baixa del base titular, no? De moment Xavi Guia és el que tindrà que assumir més minuts i suposem que Anton Segovia tindrà que tirar una mà, no? Sí, jo trobo que són, bueno, Xavi Guia ja, bueno, trobo que està més que demostrat que pot jugar molts minuts i inclús trobo que és clau per a que jugui un bon partit. Si ell és capaç de dur el ritme, jugarà, bueno, l'equip segur que porta un molt bon nivell. I després, pues, bueno, Anton Segovia, que tot i va haver patit moltes lesions aquesta temporada i encara no ha donat el millor de si en quant a regularitat, sí que ja ens ha donat partits sols, mostra de la seva qualitat, no? Els àrbitres d'aquest enfrontament, que seran Federico Madrid i Daniel Rubio, com diem, partit important, partit clau. Són dos equips, tant el Gandia Bàsquet com l'Alaior Menorca, dos equips que estan lluitant per apropar-se a aquestes posicions que donen dret a jugar els play-offs, que de moment estan fora, però que des de dalt no poden despistar-se perquè estan així aquests dos equips per intentar llevar-los una d'aquestes places. Pobra entrada en el pavelló municipal, i és que encara està jugant el València contra l'Sporting de Gijón, també està jugant el Pamesa València contra el Real Madrid. Suposa que quan s'acaben aquests enfrontaments, algun aficionat més s'aproparà al pavelló municipal de Gandia per a viure en directe aquest enfrontament entre el Gandia Bàsquet i l'Alaior Menorca. La idea aquí també de destacar l'entrada en la convocatòria de Miquel Reinà, un altre jugador de la cantera,
que bueno, que després d'haver estat un temps jugant en altres equips, com bueno, que va jugar en Villalonga o alguna volta per Oliva, pues torna al club de Gandia i bueno, pues aquesta llau de lesions ha provocat que pugui entrar en la convocatòria i a veure si té oportunitat de jugar. El 5 inicial dels dos equips en el Gandia Basket, i serà Xavi Guia, i serà Juan Català Piti, Fabio García, Javi Rodríguez com a 4 i Shaw Miller en la posició de 5. Sí. En l'equip del Menorca Rentals, qui serà el seu pivot Okechuku, Filip Patkovic, un jugador montenegrí, Joan Farner, Alejandro Igual i Sileye Dium, un jugador senegalès. Ja, només en la imatge que es dona en la nostra càmera ja s'observa la envergadura de jugadors, no? Són jugadors amb molta envergadura i que ahir, posta volta, estarà el perill de l'equip, no? Primera posició per al Gandia Basket, Xavi Guia, que combina amb Piti. Piti intenta el llançament, finalment combina amb Javi Rodríguez. Javi Rodríguez, llançament de 3, sí, triple per a començar. Sí, va ser important, sempre serà important, però avui més en l'acert exterior, perquè trobo que sense comptar amb Ivan Zaurovic d'entrada o ja és assimilada la posició de Javi en la posició de 4, Javi on pot fer mal avui justament és en les posicions exteriors, no? Llançant de fora. Per ahir va ser molt important. Patkovic, que intentava la penetració a punt de recuperar el jugador de l'Alaior. Intent de contracol del Gandia Bàsquet, que finalment no ha eixit, era Joan Farner, el base d'aquest equip. Sí, que ja veurem com és el jugador, que pràcticament juga, no sé si al voltant dels 30 i pico minuts de mira, perquè és el que porta el ritme de l'equip, no? I no sabem què està consultant el col·legiat en la taula d'anotació. S'apropa fins allí Víctor Rubio. Com no hi ha algun problema en el marcador. Efectivament. En el marcador de darrere està mirant si era de 2 o de 3. I finalment traurà el Gandia Bàsquet, Xavi Guia. S'agafa la samarreta, és la senyal per als seus companys. Intentava doblar per això un Miller. Ha tallat molt bé Joan Farner. De moment està faltant un poquet ahí d'agressivitat, perquè també que han tingut una bona selecció de tir i abans no hem llançat, i ara hem buscat una situació un poc més complicada, perquè tropeçar o anar a buscar alguna cistella davant de Dium, trobo que a dia d'avui va ser més fàcil llançar a 4 o 5 metres que no buscar el contacte amb un jugador en tanta envergadura, no? L'atac és per a l'Aior Menorca Rentals. És Joan Farner el que intenta la penetració, que se'n va cap a dins. És el que pareixia una safata fàcil. I el Gandia Bàsquet, que intenta treure el contracol, però ho fa Xavi Guia, que intenta doblar per a Fabio, este per a Piti, que jugarà un altre triple, segon triple del Gandia Bàsquet. Molt bé, Piti, molt bé la transició i molt bé l'agressivitat de Xavi Guia, que en el contraatac ha buscat aquest avantatge o generar aquest avantatge i a partir d'ahir doblar i en un tir lliurat buscar una bona cistella. Igual, que combina amb el nord-americà Nawadike, és el senegalès Dium el que intenta llançament i primera cistella de Dium. Ho comentàvem en el problema del rebot ofensiu, no? Donar-los segons opcions es va permetre, pues bueno, que aquesta falta de claritat que fins ara tenen, resoldre en aquests rebots. Però fa Xavi Guia, que intenta doblar per a Fabio, este per a Piti, que jugarà un altre. Després del parcial de 6-0 s'estrena l'equip del Menorca, però que bona assistència per a Shaw Miller. Molt ben llegit, és el senegalès Dium, que intenta llançar a Shaw Miller, i Xavi Guia ha llegit molt bé aquesta situació, posant-li la pilota dins, i 8-2 per a l'equip de Gandia. De nou l'escorta igual, que intenta marcar jugada. Intenta la penetració, se'n va cap a dins, solta una bombeta al més pur estil Navarro, es fa amb el seu propi rebot. Aquest és Patkovic, el que intenta la penetració. Molt bé. I de nou Farner, el base, ben marcat per Xavi Guia, que l'ha forçat a llançar ara. Ha de córrer. Molt bé. D'una manera molt complicada, de nou el Gandia, que intenta treure el contracol. En aquesta ocasió, bon balanç defensiu de l'equip illenc. I és Fabio el que juga el llançament de 3. Triple de Fabio García, 3 de 3 per al Gandia Bàsquet. Sí, trobo que agressiu, Piti, tal volta un poc més, tenia que haver sigut, però Fabio, que juga el llançament de 3. Hem vist que la defensa de l'Aior totalment estàtica, que ha provocat que el seu entrenador demani el desmort, perquè el parcial ja és de 11-2. Dium era que li feia el bloqueig a Patkovic, que ja hem vist que és un jugador que no li agrada massa llançar, que sempre trenca cap a dins. Aquesta l'Hermor de Negri i primer desmort sol·licitat per Fernando Moya.
Sí, la veritat és que la defensa de l'Andrea és molt intel·ligent. Tots els jugadors de l'equip de la York fins ara tenen un perfil que ho ve dir, és penetrador, tots busquen la penetració, no han llançat encara de fora. I el que està fent molt bé el Gandia és esperar-los, és esperar-los tancats, esperar arribar a les ajudes, tenir l'equip tancat i així anar a poder bé tancar el rebot defensiu i després i ser ràpid al contraatac. Si acompanya l'acert en el llançament, pot tenir un parcial de 11-2, realment que trobo que té una mostra de la pervivència que té en atac un equip i l'altre. No? I a Billy, hi ha dies que costa Déu i ajuda convertir un triple i en el partit d'avui 3 de 3. Sí, però sols, vull dir, no sé si és un ha sigut de Piti que estava sol després d'una circulació i després els altres han sigut de Fabio. I de Javi Rodríguez. Exacte, vull dir, Javi Rodríguez llegit molt bé la seva defensa, que el flota, i Fabio després d'invertir la pilota. Però bueno, és el que comentàvem, també es deia que aquests tirs són tirs que en cas de que no entraren, pues el rebot es perd, no? Vull dir, perquè no teníem opció de rebotejar. Però, mentre és el que comentàvem, mentre n'hi hagi cert, realment jo trobo que, bueno, que és el que ha d'utilitzar el Gandia, no? Parcial de 11-2 per a començar l'enfrontament i a més possessió per al Gandia Bàsquet. Ja està Xavi Guia marcat jugada. Xavi Guia, Fabio García que intenta desfer-se del marcatge d'igual. Finalment Xavi Guia que es clava a la boca de Llop i Spiti que vinguen de darrere intentava una safata, però Dium que és un jugador grandíssim. Exacte, molt bé Piti perquè Llig ho juga molt bé sense valor. I el nord-americà Nadike que s'endú el tap de Javi, no? Que s'endú el tap de Javi Rodríguez, seran 14 segons de posició per a l'equip de la Lyon Menorca Rentals. Demanem molt bé Javi Guia, veient com és el que està sigui més agressiu. Finalment Javi Guia, que estava a la boca de Llop. I si és capaç de seguir jugant sense moviment, en moviment sense valor, doncs ahir de moment molts problemes per a la defensa de la Lyon. Patkovic, que combina amb el senegalès Dium, que és el llançament, el rebot que l'intentava agafar Nautique Aukechuku, el jugador a Nord-Amèrica, però finalment serà possessió per al Gandia Bàsquet. Mateix estan dient un poc d'un passe més, un passe més, perquè realment jo trobo que hauríem d'aprofitar aquesta eixida perquè ens veiem totalment fora de partit. A veure si el Gandia Bàsquet aconseguís un avantatge important com el que ja té en el marcador. 6 minuts per arribar a la fi del primer quart, 11-2. Piti cap a dins, ha tret una falta, demanen passes, però finalment t'han assenyalat a falta personal de Patkovic. A veure, altra volta com és Xavi Guia, el que punxa, el que penetra i després aprofita ja. No sé si tenen raó ahir, ha canviat el poder pivot. 11-2, Piti cap a dins, ha tret una falta. Però és una llàstima que Piti, jo estic segur que, bueno, acaba adaptant-se a la categoria, però fa tot bé, menys el punter final, que està costant-li, pues, bueno, no aconseguir totes les anotacions que ell podria fer, perquè realment és que està jugant molt bé. Ha errat el segon, ha insertat el primer, 12-2 per al Gandia Bàsquet. I ara toca treballar en defensa, igual que juga el llançament de 3, no el convertix, el palmeig era de Dium, el rebot per al Gandia Bàsquet. I Xavi Guia, que trenca el seu defensor, se'n va cap a dins, i haurà falta personal en atac de Xavi Guia, que la reconeix molt esportivament. Ahí veiem com efectivament tropeça, pràcticament està... Sí, se n'ha anat damunt de Javi, s'han tapat un poc ells mateix a l'eixida. I primer canvi en el Menorca Rentals, qui se'n va a la banqueta és Patkovic i qui hi és Manuel Valdivieso, un dels màxims assistidors d'aquest equip que avui no ha eixit en el cinc titular. I un clàssic, no? Un clàssic de les categories perquè Valdivieso i no sé els anys que porta jugant. De nou és Nadike el que intentava treballar, apropar-se a la zona. La defensa del Gandia, tots dins la pintura. Farner es juga de llançament de 3, no el convertit. I Javi Rodríguez, qui pel mitjà per a Xavi Guia. Trau de nou el contracol pel Gandia Bàsquet. Molt bé, molt Xavi bé. Xavi cap a dins, a punt de combinar Javi Rodríguez. Tal volta l'únic defecte que ha tingut ahir Xavi Guia ha sigut que s'ha oblidat de l'anella, no? Trobo que ell, quan ha penetrat, pensava més en doblar que en acabar, no? I trobo que ahir, si ell haurà buscat la cistella, haurà tingut una bona opció. I després hem de destacar la defensa del Gandia, no? Hem vist les imatges com tots els jugadors del Gandia estan dins la pintura, tots floten, tots es diuen, bueno, el que és jugar un poc a l'error, i això està fent que l'equip contrari, mentre no acerti, el rebot és teu i les opcions d'eixir al contraatac són moltes, no? Això també té el perill que en el moment en què comencen a acertar, pràcticament ja se n'assoles, no? Primera falta personal de Piti, serà el llançament lliure per Alejandro Igual, que ja ha convertit el primer, va executar el segon, 4 minuts 58 segons per arribar a la fi del primer quart. Igual la setmana passada contra un rival, contra el Llíria, que és el que va guanyar aquest equip. 21 punts, va ser un jugador, bueno,
la suavitat. O sigui que hem d'estar atents perquè no... 92-81 no va guanyar el Llíria. Javi Rodríguez cap a dins, està fent mal Javi Rodríguez en la seva posició de 4. Estimos tot bé perquè quan no aconseguim encistellar, les poques voltes que fins ara s'ha produït això, hem sigut capaços d'agarrar el rebot d'atac i tindre una segona opció, no? Ja vegem el Gandet a volta tancats, vegem ahí com inclús Fabio està dit la pintura, o el mateix Piti, com ara ja està també dit la pintura, i fan que tots estiguen, bueno, deixant que tiren i si erren el rebot és nostre. Valdivieso en l'últim segon ha aconseguit un llançament des de pràcticament la línia de tirs lliures, 14-6. Avantatge còmode per al Gandia Bàsquet després d'una eixida molt encertada amb els llançaments de 3 com aquest que executa Xavi Rodríguez. Nou triple, 8 punts per a l'alert del Gandia Bàsquet, màxim encistellador de llarg d'aquest enfrontament, i és que du més punts Xavi Rodríguez que tot el Menorca junt. No el poden defendre, mentre estiga cert, no el poden defendre. Valdivieso que intenta fer la guerra pel seu compte, rebotes per a Javi Rodríguez, Javi que de nou se'n va cap amunt i fa la falta personal. Molt bé. Finalment la falta que li caurà al base Farner. Comentàvem a l'inici el partit del ritme, no? Vull dir, els jocs de l'allor és que pràcticament no tenen ritme. Arriben, es veuen a soles per a llançar a soles, perquè no tenen un defensor que es dificulta les línies de passe, però si no són capaços d'adaptar-se a aquesta situació, pues estan llançant en un molt més percentatge. I aquest és el Javi Rodríguez que hem demanat tota la temporada, Billy. Sí, sobretot perquè Javi Rodríguez en la posició de 4, si està acertat i està enxufat com és el dia d'avui, jo trobo que és el millor 4 de la Lliga, vull dir, perquè té molt bona mà, té poder rebotejador, intimidador i és capaç de tirar el bo a terra. I Shaw Miller té qualitat i té veterania i com aquesta jugada. Sí, faltava per anotar Shaw Miller, que trobo que és el jugador que fins ara, pues, bueno, no, tampoc havia donat, bueno, la presència, encara que està donant consistència a la defensa, no? 4 punts per a Shaw Miller després d'aquest rebot ofensiu. 9-6, avantatge molt clar, últims 3 minuts i 20 segons per arribar a la fi del partit. Ui. 4 segons de possessió per a l'Alaior. El seu entrenador, Fernando Moya, que es desespera en la banqueta, i és que no han començat bé els seus homes, no han començat posats, i això pot costar-los una derrota que ojalà es produïsca. Valdivieso intenta trencar la defensa, se'n va tot sol i la falta li cau a Shaw Miller, molt dubtosa esta falta. Però hi veig gent com baixa els braços i jo trobo que ahir al baixar aquest braç jo trobo que és quan l'àrbit xiula la falta. No? Valdivieso executa el primer, erra el primer llançament lliure. Anem a veure què fa amb el segon. El segon plorant, però finalment el converteix. 9-7 a favor del Gandia Bàsquet. Xavi Guia intenten una tímida pressió a tota la pista. I ara pareix que s'han posat en zona, Billy. Sí, sí. De moment es veu ahir una 3-2, una 2-1-2, en la que veiem que intenten trencar un poc el ritme del Gandia. I Fabio, que sap com es trenquen les zones, d'aquesta manera, 5-5 en llançaments de 3 per al Gandia Bàsquet. Realment espectacular el primer quart que estan oferint-nos els homes de Víctor Rubio, 22-7. Igual que intenta contestar i convertir el triple igual, Alejandro igual. És el que comentem, no? Juguem al falle, no? A l'Ero, i ahir pràcticament ha llançat a soles. I ara recupera igual, atenció, que pot ser un parcial de 5-0 a favor de l'Alaior Menorca Rentals. Segur que no li han agradat a Víctor Rubio aquestes jugades i s'ha incorporat Hernández, pivot número 12 i màxim encistellador d'aquest equip, que fins ara no era de la partida. De nou Fabio, se'n va cap a dins, li la dona Shaw, Shaw Miller. Zona segons, molt activa la zona de l'Alaior i demana Tesmort Víctor Rubio per a parar ràpidament això. Diu, nova cistella del senegalès, parcial de 7-0, cal parar el partit i és el que ha fet Víctor Rubio. Sí, ja no és el fet que tu no notes, sinó que la zona està seleccionant males llançaments, que prenguem males decisions i això està portant a contraatacs molt fàcils de l'equip de la Lloc i tot el que fins ara estava costant li d'anotar pràcticament ha fet 7 punts en situacions d'un per 0, no? Trobo que, bueno, era un poc... Es pot pensar que això podia vindre senzillament perquè és que estaven deixant-nos llançar soles i fallant, no?
Entonces, bueno, en algun moment han de cistellar, hem d'estar preparats perquè això no ens afecti. També és de veres que hem de ser capaços de llegir també un poc el crono de la posició. No podem defendre Xina, però si després vegem que queden 5-6 segons i que ja està en el moment important de la defensa, hem de ser capaços de pujar un poc les línies perquè ja estan obligats a llançar. No? I per part en atac, pues bueno, la zona està ja en meneja, no? Es meneja en paciència. No? Primer hem de veure quina defensa de zona estan fent, perquè pràcticament estan menejant-se, estan adaptant-se o estan adaptant-se als nostres moviments i per tant hem d'equilibrar el joc, hem de buscar pilotes dins. Jo trobo que el paper de Shaun Miller pot ser important i també d'Anton Segovia, no? Que veiem que entra, que és el que té molt bona mà, perquè entre ell i Fabio siguin capaços des de la línia exterior de trencar la zona. No? Se'n va Piti a la banqueta, entra Anton Segovia, que recordem s'ha perdut els dos últims partits en un procés gripal que li impedia estar al 100% i ha tornat l'escorta del Gandia Bàsquet. El més 15 del Gandia Bàsquet s'ha quedat en un més 8. Que campeja ara en el marcador. 22-14, minut i mig per arribar a la fi d'aquest emocionant i bonic primer quart. És Valdivieso el que trau fora per a Farner. Farner que amenaça en penetrar. Finalment, Javi Rodríguez. Intenta el Gandia tornar la moneda en la zona. Ara és de nou Javi, qui busca Xavi, a punt de tallar Farner. Costa passar d'un lloc a un altre i és... Es falta un poc de paciència, no? Sí. Hem estat acertant molts tirs i ara necessitem inclús la pujada d'un poste que ens ajudi a repartir el joc des de dalt, no? Valor interior per a Javi Rodríguez. Javi, que ja ha errat una safata que pareixia senzilla. Farner per a Valdivieso. Entrem en l'últim minut d'aquest primer quart. Valdivieso, de nou en Farner. Tenim la falta, tenim tres faltes. També es posa en zona, en aquest cas 2-3. Sí, sí, després del tir lliure ja ha aparegut en zona. Valdivieso triple, triple parcial de 10-0 per a l'Alaior Menorca Reptals, que és un bon equip i està demostrant-ho. Anton Segovia, per a Xavi Guia, Shaun Miller, intentant buscar-se, intentar guanyar-se una posició, està amb Hernández. Hem de dividir, hem de punxar i invertir i dividir, perquè a partir d'allà se'n poden tindre opcions. No? Això és el que ha fet Fabio, però ha errat el llançament i finalment la falta personal li cau a Javi Rodríguez en atac per espentar Alejandro Igual. O almenys això diuen els àrbitres. El protesta l'afició que ha acudit al pavelló municipal. Així tenim l'anterior llançament de Fabio Rodríguez i ahir que no es veu pràcticament res. No. Valdivieso. A veure si la compensa. I de nou a Javi li cau. No, no, trobes que la pita Xavi Guia, que és impossible que des d'on estiguera este àrbit vingui ara aixamar. Perquè sí, l'ha pitat l'àrbit del costat contrari. I com ja està en bonus, l'equip Gandia serà dos llançaments lliures per a Valdivieso, que pot augmentar el parcial. De moment ha errat el primer. Sí, 13 segons per al final del partit, per al final del primer quart. Ells tenen l'opció de fer falta abans de donar-nos un tir fàcil. No, si són capaços de menjar ràpid la pilota perquè no passi això. Anota només el segon, parcial de 11-0. Xavi Guia, que se'n va de coach, un coast to coast i erra la safata. És que jo trobo que hasta els mateixos de la Lallor estaven intentant fer-li la falta. Sí, jo crec que estaven intentant agafar-lo. I l'àrbit estaven tots alçant la brava en dir falta, no? Traurà el Gandia Bàsquet, 3 minuts, 6 dècimes, 22-18. Important que anota el Gandia Bàsquet i que talla aquest parcial, aquesta remuntada. El problema és la falta, no? M'imagino que només rebre, inclús li poden fer la falta, pues... Quasi recupera. Pues jo no sé, la veritat és que l'àrbit ahir no en tinc com no la falta, inclús se l'activava de tir, perquè pràcticament estava en l'execució del tir, Avili, bon començament de partit, però després ens han fet un parcial de 0-11. Sí, dividim este primer quart en dos, no? Sí. L'inici que ha sigut totalment del Gandia, en un parcial tremendo, un acert, on realment ha coincidit... 5 triples. Sobretot ha coincidit un moment de molt acert en el Gandia i molt desacert en l'equip de les Illes. I en la segona part ha sigut el revés. L'equip de Menorca ha començat a encistellar, a trobar cistelles fàcils, i l'equip de Gandia se li ha fet la nena menuda, no? Trobo que serà així el partit, vull dir, en zones constants, el que es diu alternatives, canviant, que fa que no costi molt d'agafar el ritme del partit, i també trobo que en el moment en què els percentatges no comencen a ser tan alts com han sigut bueno, al principi o al final per a l'Allor o al principi per a Gandia, el poder rebotejador serà el que marcarà el que tingui les segones opcions. I ahir
pues bueno, molta feina tenen que fer Shawn, Ivan o el mateix Javi davant d'un equip tan gran com el que és el que té, conforme tu has dit abans, han anat canviant els jugadors i ha entrat Hernández, ha entrat Valdivieso, bueno, molta, molta rotació i molta prolongació en esta banqueta. Que són potser els dos jugadors que més anotació duen en aquest equip. Hernández és de llarg el màxim sí, anotador de l'equip. 14 i 10. I Valdivieso, que du 163 punts en 12 partits. Vull dir, són els dos jugadors més encistelladors i l'entrenador Fernando Moya es pot permetre el luxe, ja no, per dir-ho així, de no treure-ho en, bueno, no treure en el 5 inicial. I després també tenim a Igual, que la setmana passada va fer 21 davant d'un equip com el Llíria, no? Ivan Zanaurovic, novetat en el Gandia Bàsquet, encara que donen la posició a l'equip del Menorca Rentals. També és de veure que ara tenim l'ocasió de veure a jugar a Shawn Miller i a Ivan Zanaurovic just, no? Que tal volta este sí que siga un dels equips en els que s'ho puguen permetre, ja que els dos jocs interiors, tant Hernández com Déu, són molt grans. No? Anton Segovia, erra, té el llançament de 3. Molt bé, n'hi ha que punxar. I és Farner que intenta i converteix una safata baix de la cistella del Gandia Bàsquet, 2-1, i és molt bé Anton Segovia, i valor per a Xavi Guia. També millora molt la defensa de la Laiora, sí, evident, en els últims minuts. Està molt pressionant. S'han posat en zona i, per dir-ho així, han despertat. Molt bé, han jugat ara, molt Fabio ben invertit. Fabio García, triple per a Fabio. Aquesta passatge és la que ens ha faltat alguna volta, no? Perquè si som capaços de punxar el valor dins, de clavar el valor gran, com ha sigut Ivan, i després invertir ràpid, segur que tindrem bones ocasions de llançament. Fabio García, queda un 9 punts, avui ja. Avui en el llançament de Valdivieso, que demana disculpes als seus companys. Com diem, Fabio García, que duu 9 punts amb 3 triples de 3 intents. Per tant, 100% d'encert per a l'alert del Gandia Bàsquet, que avui sí està inspirat. I contem que té... bueno, també anava a dir que juga tocat, però la veritat és que, que tota la temporada he que jugar tocat perquè no he tingut l'opció de descansar, no? Efectivament. Shawn Miller. Valor per a Ivan, Ivan es juga al llançament de 2, quina llàstima no el convertís, i Fabio lluitant pel rebot, finalment serà possessió per a l'Alaior Menorca Rentals. Hem vist que aquest joc entre pivots ens dona una bona opció de llançament, però té el problema de que es queda el rebot de Celestín, no? Perquè si, llança, si passa això des de fora, llança també Ivan des de fora, no tinc una opció de rebotar. No? Passes molt clars que no han senyalat els col·legiats, i és Hernández, sí, rebot, intenta el llançament de 2. Ahí hem de córrer. Estan molestant-se Anton Segovia i Xavi Guia. Finalment el valor és per Anton, ai, que amenaça amb el triple, però no s'atrevís a executar-lo. I la falta d'Hernández, que jo crec que és una falta de la frustració, no, Vili? Perquè no està així ni res del que està intentant en atac. No, i jo trobo que hem perdut un poc la frescura de l'inici, no? Hem vist al principi del partit com tant Xavi com el mateix Javi Rodríguez són capaços de botar el valor i en creuar la pista, buscar ràpidament cistelles fàcils. Anton de 3, no el convertís, i el rebot és per a Dium. Que està fent un treball fantàstic, eh? Té un físic impressionant. Domina almenys el rebot defensiu sense ningú problema. 24 anyets per a aquest jugador senegalès que té un físic realment espectacular. Valdivieso de 2, no convertís. Molt bé, això. I Shawn Miller, que avui ha de treballar de valenta. Ahir n'estem de ser agressius, perquè no deixa de ser 1-1. I jo trobo que hem perdut això. Al principi eren capaços de forçar una penetració, de forçar d'entrar i ara dividir, no? Que clar, davant d'Hernández o de Diom, Anton ho té molt més complicat. Però sí, si ho fa arribant, si ho fa en transició, les opcions són molt més grans, no? Jo crec que ahir haurà tingut que intentar assistir a Ivan, que estava molt sol baix de la cistella i marcat per aquest home, per Farner. Sí. És que quan penetres en una zona, sempre es comenta, no? I ho comentem abans en Xavi, quan penetres busques la cistella. Si entres pensant en dividir, en passar, al final ni tens passe ni tens d'entrar, no? I també és de veure que al final ja resulta molt complicat canviar l'opció i és el que li ha passat a Anton, no? Ha tornat en Nahuadique a la pista. Ai, algo, o ha sigut peus, falta abans, o peus. Estan xiulant poquíssim. I ahir que ja és un tap espectacular, s'esgota la possessió i dona el triple. Jo crec que s'havia acabat, eh? Jo crec que s'havia acabat. Però a veure si així la repetició es veu el tauler. Sinistre del tir de càmera al tauler. I tornem al viu. Falta personal sobre Xavi Guia.
25-23, protesta l'afició i és que el triple, jo crec que a Billy, que estava veient el tauler, el tinguent just enfront, jo crec que abans de llançar s'havia encès el llum roig, que indica que s'ha esgotat la posició i és el que està protestant Víctor Rubió. Jo trobo que ens hem de centrar en el joc, trobo que Xavi va jugar molts minuts i deu d'estar centrat, deu estar centrat en el partit, perquè això no li ha de portar res bo. És de veres que aquestes protestes de Víctor, trobo que Camp Farnes són homes que defenen molt en les mans, i jo sí que trobo que els hàbits estan un poc... permissius. Exacte, no? Trobo que en moltes situacions, quan utilitzen les mans, haurien de pitar en seguida la falta, no? Ha recuperat Anton Segovia, a punt de perdre de nou el Gandia Bàsquet, i ara és... Nahuadique qui recupera, doblers. Valdivieso, que erra el llançament, i Sean Miller, el que intenta traure un contracolpa boníssim per a Fabio. 2-1. Jo no sí, jo pensava que anava a xivar l'antiesportiva, eh? 2-1, contracol de... Ahí veiem. Part a part. No sé si es pot assenyalar una antiesportiva després d'una cistella, Billy. Sí que es pot, però jo també trobo que en directe m'ha semblat una cosa, i així hem vist com inclús el jugador intenta, veient que va contactar, amagar-se i llevar-se, per tant, no crec que sigui antiesportiva, encara que sigui l'últim home, no? Que passada de Sean Miller, eh? Sí, des de dalt del cap. Espectacular Sean Miller, com ha llançat el baló per a Fabio García, que ha aconseguit este 2-1, i és que Fabio està avui decidit a encistellar de 3 en 3. 12 punts per a Fabio García, màxim encistellador d'aquest enfrontament. I anem a veure 28-23. A favor encara del Gandia Bàsquet. Bona jugada per a Nahuadique, que encistella i també demana falta personal. S'ha obert la veda i ara tots demanen més. Javier Rodríguez, que ha tornat per donar minuts de descans a Xavi Guia. Ja queda el rebot. Javi, erra de llançament, el rebot és per a Sean Miller, 2-1 de Sean Miller. Falta personal de Valdivieso. Està la clau en el rebot. Jo trobo que comentàvem, l'assert és algo que, bueno, justament el Gandia en guany el percentatge de 3 no és el seu fort, però sí que trobo que tenint dos, encara que ells tenen un 3 molt alt, com pugui ser en este cas Valdivieso, encara que ara estigui jugant de 4, però sí que nosaltres tenim jugadors, en Javi Rodríguez ara jugant de 3, que es troba que podem dominar el rebot i troba que hi pot ser la clau. No? I de 3 en 3 es suma millor, 31-25, 5-45 per arribar al descans d'aquest partit interessant, bonic, el que està oferint-nos Gandia Televisió. Baló per Hernández, que per a mi ha comès passes. No ho han vist així els col·legiats i són dos punts més per a la Llor Menorca Rentas, 31-27. Ahí està més passi igual, estan acostumats a fer cistelles prop de l'anella i justament ahí és on millores ja nosaltres, no? Perquè també que són tenim els jugadors amb més envergadura, no? Javi Rodríguez, que ha d'escapar-se del bloqueig d'Ivan Zanaurovic. Protesta... Realment jo no sé l'àrbit com ho ha pogut veure, perquè sí, ahí veurem com està Sean Miller davant d'ell, com està Ivan. Jo no sé i realment no sé com pot haver xiulat els passes. Li diria a Víctor que només ha pegat dos passades abans de fer la cistella, però cal centrar-se en el partit. Igual, se'n va cap a dins, la doble fora per a Farner, que jugarà el llançament de 3. El rebot. No el convertix. Mira Dani Sánchez. No era Farner, sinó Dani Sánchez, el base reserva d'aquest Menorca que s'ha incorporat a l'enfrontament. Trobo que si aconseguim que Ivan i Show juguen bé i que Javi en la posició de 3 siguis que mantingui aquest nivell, trobo que este quintet li pot crear molts problemes a l'equip de... És el quintet més físic que pot volar Víctor Rubio sobre la pista. Fabio trau fora, doble fora per a Ivan i el baló per aquí. No ho tenia gest clar. Ha mirat al seu company que no li diu res i finalment ha decidit donar el baló al Menorca Rentals. Jo crec que és el jugador del Menorca. Jo no ho he pogut veure clar. Hernández, ben marcat per Ivan, que li posa un tap. Ahí està el Adique. Ahí molt bé. Esclava baix de la cistella i altra vegada per a l'Ala Llor. Protesta tot el públic, protesta també Víctor Rubio. I com estan complicant-se la vida als col·legiats. Mentre busquen fer les cistelles de baix l'anella, per a nosaltres molt millor. Trobo que este equip ens ve molt per a la configuració de la plantilla que tenim actualment, no? En Sean Miller i Ivan Zagorovic, que els dos en pista.
Valdivieso cap a dins per Alejandro Igual. I li s'ha fet de nit, de nou Nawadike, que està fent molt de mal en el rebot ofensiu. Nawadike, que juga un llançament de 3, que no va. El rebot és altra vegada per Amèrica. Altra vegada, nou triple. Dani Sánchez, també errada. Falta personal que no assenyalen. És que jo no sé per què no xiulen aquesta falta. Això és un contacte. Estan xiulant poc i mal. Joe Miller. Molt ben invertit. No l'agafa bé. Que no l'agafa bé. De tota manera se'n va cap a dins. I dos, i protesta Javi Rodríguez. Els col·legiats, que jo crec que estan nerviosos de veure com s'han complicat el partit ells sols. Jo en la vida havia vist a Javi queixar-se d'aquesta manera a l'àrbit, que algo habrà vist que no ha sigut capaç de xilar-li la tècnica, perquè en un altre moment haurà sigut impossible. La falta Anton Segovia, 3:33, i és la primera falta que li assenyalen al Gandia Bàsquet. Doble canvi, torna Farner, torna també Patkovic. Se'n va Valdivieso, molt desencertat. I se'n va Dani Sánchez, que apenas ha tingut uns minuts com tu, Díaz Avili. És el base Farner el qui assoleix el màxim protagonisme en aquest equip. Patkovic per a Farner. Farner de nou per a Hernández. De nou Farner, que juga el llançament de 2. Convertís un bon llançament. La dona de 3 a l'àrbit. Però bueno, troba que va ser un intercanvi de llançaments exteriors i de lluita pel rebot, no? Shawn Miller. Ah, mirar l'anella en seguida. 2 de Shawn Miller. 35-30 per al Gandia Bàsquet. 3 minuts per arribar al descans. Que en el moment en què han sentat a Diom, jo trobo que ahir Shawn Miller ha coincidit en l'entrada de Shawn i d'Ivan. I trobo que ahir el Gandia, i veient com inclús Anton posant-se molt bé en el cos davant d'Hernández, han sigut capaços de dominar el rebot, eh? Li cau la falta personal a Hernández, és la quinta de la Alaior Menorca Rentals, per tant entra en bonus. I traurà de banda el Gandia Bàsquet. Tornarà també Xavi Guia. Fabio, que crec que no descansa ni un minut, al igual que Shawn Miller. Javi Rodríguez se'n va cap a dins, el rebot és Nawadike. Ah, aquesta falta és la que m'ha de fer. Sí, la sort és que no l'ha xiulat. Però avui això no es falta. Hernández cap a dins, quina errada, Hernández es fa amb el seu propi rebot, li cau damunt, Ivan Zanaurovic, i finalment li cau la falta a Ivan Zanaurovic sobre el rebot de Patkovic. Sí, jo també. Ara li toca descansar a Fabio García i torna també Dium. Jo trobo que Dium, almenys en els minuts inicials, havia sigut l'home clau, no? Perquè trobo que era el que desequilibrava o el que almenys podia plantar cara a la parella Ivan Shaw, no? Que jo també pensava que haurà tingut uns minutets de descans, perquè realment trobo que la seva situació al final del partit ho necessitarà, no? Perquè porten, ja és, com tu has dit, l'únic jugador que no ha sentit a la banqueta. Patkovic, carrer el primer, jugador montenegrí, nascut a Podgorica l'any 90. Tan sols té 20 anys. El segon el convertís, 35-31, sempre per davant el Gandia Bàsquet. Molt còmodament en el primer quart i d'una manera més ajustada en aquest segon parcial. Creua per baix la zona Javi Rodríguez. Ivan, que intenta rebre molt de moviment des jugadors interiors del Gandia Bàsquet, però ningú s'atreveix a posar-los a rodins. Javi, jugarà de 3. Molt bé. Entra el rebot, espera Ivan, totalment sol. Ivan, no pots errar aquestes coses. Exacte, aquesta és la diferència entre l'Ivan d'enguany i el de l'any passat, no? No sé si és la confiança o el què, però s'havien jugat molt bé Javi i Anton Mellans sense valor, i després ja buscant una opció claríssima d'Ivan Zabrovic, que realment no pot errar això. No. A més, és que no tenia ni defensor, eh? Vull dir, estava que no... totalment sol. El jugador que més prop tenia era Shawn Miller. Xavi Guia. Hi ha que punxar i dividir, molt bé. Ai, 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 ai. Ui, però pues no, jo també que era falta d'Ivan, eh? Jo l'ha vist molt clara d'Ivan. M'ha pogut com ahir, veient com es penta en el seu braç esquerre. Segona de Nawadike, jugador nord-americà del Menorca Rentals. Dos llançaments lliures per a Ivan. A veure si es convertís, es centra i es posa dins del partit perquè el seu equip el necessita. Se'n va Nawadike a la banqueta. Nawadike, que realment no ha tingut una actuació no gens destacada, eh? Guixa Mueceada.
un jugador, anava a dir que de 10 punts per partit. Sí, però la setmana passada ja va fer 7 en 25 punts de partit davant d'un equip com, com el Llíria. Molt bé el rebot de Shawn després dels hostis errats d'Ivan, que te demostra de la mala sort que té este xicó. Triple de Javi, no convertix, el rebot és per a Xavi Guia. Que la demanava Shawn Miller, no s'atreveix, Xavi Guia a fer eixa passada. Ah, pinya que punxar, molt bé. Aixafat fora. Javi Rodríguez, sort que l'àrbitre no ho ha vist, no ho ha volgut veure. I ara la falta personal que li cau a Alejandro igual. Però estan jugant molt bé, gent com ell recibeix i punxa, pum. Segona d'igual. Ara quan ell busca com jo un company sense valor, veient com entra Ivan, veient com, també com es mereix a Xavi, com estan mereixent tots els jugadors sense valor. I quan això passa, en una zona uno dividix i els companys juguen sense valor, sempre, sempre hi ha línies de passe, i és el que fa que la zona pues, mai arribi a temps, no? Trobo que després d'aquests minuts inicials en els que no van saber llegir un poc la, la situació, jo trobo que en els últims minuts per a nosaltres està siguent hasta positiva, no? La zona de l'equip de la... Aquesta partit a Vilé és molt important perquè pel que ve, Guíria, el Fas del Pi, venen els cocos de la categoria, per dir-ho així. No, vull dir, este, si hem de seguir parlant de tindre opcions de classificar-nos o de seguir parlant de, del grup de dalt, evidentment este partit hem de guanyar en casa i davant d'un rival que tens per darrere, no? I després ja complicar-nos la vida com serà amb equips com Guíria o amb equips com el Fas, que realment són els que a dia ara van a permetre recuperar algun partit perquè van perdre un de tu. Torna Piti, se'n va de nou Xavi Guia, llum, dins la zona. Aïna que és el que tira, aïna que és el que gire. Més va que tire i que no que tire. Alejandro igual, erra de llançament, el rebot és per Anton Segovia que troba el contracolp. Aïna que punxa. Anton per a Javi Rodríguez. Molt bé, molt bé. Javi cap a dins. Javi cap a dins, quin jugador més físic i més plàstic, més mort a la pista. 38-31, no havia pujat l'última cistella de Javi Rodríguez. 54 segons i pareix que ha despertat de nou el Gandia Bàsquet. Sí, és una cosa que sempre és òbvia, però que tots els entrenadors diuen, no? Que la millor forma d'atacar una zona és que no arribi a posar-se, no? I trobo que això és el que estem fent. Estem arribant en rapidesa, estem punxant i estem després llegint molt bé, buscant el millor passe, el que diu donar un passe de més. Veiem com Javi Rodríguez està super enxufat, està seguint l'home desequilibrant totalment, perquè realment en el físic que té, ell en un bot des de la línia de 3 pràcticament es clava bé la anella, no? I també que està siguent ell, junta la consistència que estan donant el rebot Ivan i Shawn Miller, els homes que, bueno, pues que estan portant-nos ahir, no? Perquè també que la clau, conforme dèiem al principi, estava en portar el ritme i això es passava pel rebot. El Gandia Bàsquet que ha guanyat el primer quart 22-18, que està guanyant este quart també 6G-3G, i d'ahir és 7 punts d'alt per als homes de Víctor Rubio, que ara li criden l'atenció perquè fa alguns segons que s'ha esgotat el test lliure. Bueno, el test mort, perdó. Jo trobo que ahir Piti i Anton han de saber que encara tenim faltes, que tenim dos faltes, i per tant podem pujar les línies de passe, i el que és evident és no donar ninguna cistella fàcil, perquè tenia l'opció de fer la falta, senyora Conteria, no? Continua la zona 2-3. El Gandia Bàsquet. Bona passada per a Farner, que se li ha fet de nit, el llançament de 3 sense massa convicció. I el rebot és per a Ivan, que està treballant molt bé en defensa, molt bé en el rebot, però que cada volta que ha de mirar la cistella se li fa autènticament de nit. Show, Miller, i la falta que li cau a Ceada. Pues no sé on està l'opció de jugar la pilota, no sé si és antiesportiva, eh? Realment hem vist una altra volta com ha sigut el primer passe, arribant en transició, com si un Miller ja guanya la pilota. Sí, està fent-los molt de mal. Trobo que si són capaços d'atacar en els primers segons la zona, o per almenys de portar l'avantatge en l'atac, no? De ser nosaltres el que punxem, dividim, punxem, dividim els primers segons, ells ja no arriben a funcionar. No? El primer de Show ja està dins. Anem a veure si arriba als 40 punts el Gandia Bàsquet. Amenaça Show, es juga al llançament i 40-31, més 9 per al Gandia Bàsquet. Que vist el que hem vist és un molt bon marcador per anar-se'n al descans, tot i que resten 25 segons. Patkovic cap a dins, 2-1 de Patkovic. Ivan, que ha fet la falta amb por. Pues és el que comentàvem, que tenia l'opció de fer la falta, ah, i Anton l'ha de fer abans, de que arribi a l'home de baix, perquè si no li donen la cistella, no? Si Anton la fa, bueno, en el moment que nota que se li va, pues ahí tenien les opcions de que haurà sigut banda i haver portat i ha pogut evitar el llançament d'aquest home, encara que no, fins ara no ha tingut uns bons percentatges. Patkovic, que erra el llançament,
i resta una possessió, 20 segons per arribar a la fi d'aquest segon quart, 40-33, li ho assenyalen des de la banqueta, sí, Anton Segovia, només un tir, en queden 10 segons, comença a atacar Anton Segovia, que bona assistència per a Ivan, molt que ahir ha de fer la cistella, boníssima l'assistència d'Anton Segovia, Farner que juga al llançament del centre del camp, bé per no toca en ella, 42-33, quin resum fem, Avili? Pues que comentàvem, queda davant d'un equip molt físic, però és un equip que ha trobat un poc l'orma de la seva sabata, no? Està intentant anotar molt prop de l'anella, nosaltres, els homes grans, estan siguent decisius, perquè després la línia exterior també està fent un bon nivell. Hem marcat nosaltres l'inici del partit amb un percentatge de llançament de 3 extraordinari i trobo que fins ara, pues, som nosaltres l'equip que porta el ritme, no? Anem a veure si són capaços de mantindre sobretot l'assert i la serietat en defensa, perquè trobo que tindrem moltes opcions, on duim-nos un partit davant d'un bon equip i per això no ens podem permetre, pues, baixar un poc més mal. Un gran dia molt regular, 22 punts en el primer quart, 20 en el segon. Sí, ja hi ha una projecció de 90 punts pràcticament, per tant estem davant d'un partit pràcticament perfecte en atac i també molt bon en defensa perquè es deixem a l'equip en 60 punts. Trobo que més que una bona defensa ha sigut una defensa intel·ligent, ho comentàvem abans, no? A flotar, a buscar la errada, a deixar que siguin eixes que busquen la penetració i tropecen, pues, en jocs com Ivan, en jocs com Show. Però també hem de destacar que Javi Rodríguez, els jugadors que no són, que estan marcant la diferència, pues són els jugadors com Fabio, com Javi, que en la posició de 3-4 estan donant-li molta consistència en el rebot i sobretot després en l'atac, no? Temps de descans al pavelló municipal, 42 per al Gandia Bàsquet, 33 per a l'Aior Menorca Rentals. Una pausa i tornem en el tercer quart.
tercer quart en el pavelló municipal de Gandia, 42-33 per al Gandia Bàsquet i Víctor Rubio que aposta per Xavi Guia, Piti, Fabio, Javi i Joe Miller. Per tant, el 5 ha començat l'enfrontament i el mateix fa l'entrenador de la Laior Menorca Rentas, Fernando Moya, que ha comptat amb Farner, amb Nawadike, amb Igual, amb Dium, i amb Valdi Vieso, que és l'únic canvi respecte al 5 inicial. No ha repetit Patkovic i ha entrat Valdi Vieso. Primera falta personal d'aquest tercer quart, seran dos llançaments per a Fabio García. Sí, ja vegem com els números de la primera part ja deixen ben clares la diferència en el tanteig, com n'hi ha 48 de valoració per a l'equip de Gandia i 18 per a l'equip de Laior. Trobo que clau el percentatge de triples de Laior en un 4 de 16 i un 25%, que trobo que està dificultant-los molt l'atac, pues un poc este passiu de l'equip de Gandia. No? Destacar també les 9 pèrdues de pilota de l'equip de Gandia, que trobo que bueno, pues ha sigut el moment així un poc estrany que han tingut ahir a meitat del primer quart, que trobo que és el que ha estat, però trobo que no dona de sí el que ha sigut un poc la sensació de l'equip, en la que 22 rebots per 15 de l'equip de Gandia, trobo que és on està de moment la clau de l'equip. No? I destacar a Vilier la valoració de Joe Miller, més 24, sí. Té més valoració que tot l'equip del Menorca Rentas junt, que ha fet una valoració tan sols de 18. Expuls del Gandia Bàsquet, molt condensats entre els jugadors, Javi Rodríguez 12, Fabio García 12, 13 sumant el que acaba d'encestellar, i Joe Miller 11. El que comentem, no? Fabio i Javi, que estan siguent els homes clau en l'aspecte anotador, i després Joe Miller i Dan, que són els que estan donant consistència en el rebot. No? Farner per a Nawadike, se'n va cap a dins, se li fa de nit. És que aquest jugador és molt menut per intentar fer el que intenta fer sempre. És físicament és molt fort, però si juga en prop de l'anella perd tota l'avantatge, perquè per envergadura és impossible que supera Javi, no? Xavi Guia. Per a Fabio, este per a Javi, de nou Xavi Guia. Molt bé. Xavi cap a dins per a Show. Molt bé, Show Miller. Molt. Que moviment de Show Miller, encara que rata el semiganxo que intentava. Ben jugat de moment en l'atac, imponant-se la defensa. No? A punt de recuperar el Gandia Bàsquet. Finalment serà possessió amb 16 segons per a l'equip balear. I tot el que comentàvem, no? Que la clau de l'equip contrari era el paper que podia fer Farner. I jo trobo que de moment està ajudant-nos, perquè realment està arriscant en uns passes i no acaba de trobar el seu el joc. Ritme, eh? Sí. No. Faner, assenyala la jugada número 5. Dium, que puja a bloquejar. Jo crec que no saben molt què bé, es queda. Titi. Falta claríssima, eh? Recupera Show Miller, contracol per al Gandia Bàsquet, 3-1. Bona passada per a Xavi Guia, que rat, el que pareixia impossible d'errar. Ja que hi ha que passar-la, perquè ara en la normativa aquesta de les faltes antiesportives sempre hi ha que buscar el contra zero, a veure si tenim la sort, no? Valdivieso. Javi que intenta posar-li el tap. I 2-1 per a Nawadike, tot i que Javi protestava la colzada que li ha pegat el jugador nord-americà. Que el jugador Nawadike a l'alçar-se, en aquest moment baixava Javi i el va trompar en el muscle, no? Increïble que l'àrbit avise a Piti de que si es torna a deixar caure en la falta d'atac, li sancionaran tècnica, quan jo trobo que és que ha sigut claríssima la falta, no? Molt roïns els dos col·legiats en el partit d'avui. Estan fent un arbitratge pràcticament lamentable. Xavi Guia, 43-36, 8 minuts per arribar a la fi d'aquest tercer quart. Continua amb 7 per a Gandia Bàsquet i un que ha posat un tap pràcticament en el sostre del pavelló. Jo trobo que no hem de confundir-nos, hem de punxar per fer que la defensa es tanque i després obrir i buscar un bon passe, perquè si intentem llançar, farem el mateix error que fan ells, no? Que és tropeçar, en este cas, contra Dieun i Valdivieso, i quan ells tropecen contra Ivan o contra Show, no? És penetrar i doblar. Javi Rodríguez 2. Tremendo el partit de Javi avui, eh? Molt bé, Javi Rodríguez. Ve en la posició de 4. Jo crec que està jugant millor de 4 que de 3. I el que ha fet és que l'entrenador optarà perquè Hernández no està gran pista i jugar en el Nawike de 4. I jo trobo que aquesta opció també la tenim guanyada. Nawadike cap a dins, 2 punts. I després de molts i molts partits, Xavilí, en la llotja del Gandia Bàsquet per fi està ocupada. La regidora d'Esports, Lidovina Gil,
acompanyada per Paco Carpena, que és l'home de ple que ha sigut designat per a ser un poc el cap visible en la secció de bàsquet. Bueno, a veure si això li dona un poc també de consistència, no? I consolida un poc més el projecte, perquè sí que és, bueno, per lo que hem viscut les últimes tres setmanes o mesos, l'equip pues, estava manca d'això, no? I Nau ha dit que s'ha fet en un rebot ofensiu, ha despertat el jugador nord-americà. Pues pot ser decisiva, eh? Capitat. Tècnica Javi Rodríguez, falta i tècnica. Anem a veure en què es converteix, perquè realment estava siguent el home clau. Jo trobo que no l'ha tocat, però també entenc que l'àrbit li xiule perquè baixa els braços, no? Jo trobo que ahí és on Javi s'enfada perquè realment no el toca, però... Bueno, trobo que té que estar un poc més tranquil perquè, bueno, no porta res ara una patada a la tanca de publicitat i es porta pues, a donar-li dos tiures en funció del pilot. Anava a dir que el primer dins... Anava a dir que el segon dins també... No, l'ha errat, afortunadament, per al Gandia Bàsquet. I ara... llançaran els dos llançaments de la tècnica. Els dos llançaments de la falta i de la tècnica que s'haurà pogut, doncs, bueno, pràcticament igualar. Erra també igual, Alejandro igual. El segon el converteix. 45-40, 7 minuts per arribar a la fi del tercer quart. Aquesta jugada, 5 punts, eh? Un tir lliure de cada un, és el triple, fa que es quedem a 45-43 a falta de 6-45, no? Per al final d'este tercer quart. Oh. Nawadike recupera Aixit dormint del vestidor i atenció a l'esmaixada de Nawadike. Ha sigut l'autèntic revulsiu del Menorca Rentals, aquest jugador sigut... nord-americà. Bueno, ara el que hem de patir és el tema de com juguem a l'ausència de Javi Rodríguez, no? Que estava siguent l'home que era capaç de desequilibrar aquest home. Aquest home, la primera part havia jugat de 3, ara estava jugant a la posició de 4. El seu entrenador havia decidit que Hernández estigués a la banqueta i jugar només en un home gran. I era l'home que estava intentant desequilibrar i no aconseguint davant de Javi Rodríguez. I en el moment en què Javi no ha estat a la pista, bueno, doncs ahí tenim, no? Problemes per aturar un home que més que alt és molt potent, molt potent. I trobo que ahí tenim problemes, no? Per aturar-lo baix la pintura. Tal volta seria el moment de tornar a jugar en dos grans per evitar que aquest home pues bueno, tinga tanta facilitat, perquè ja hem vist que realment acaba notant de baix l'anella. No? Alguna repetició de les jugades més espectaculars que estem veient en aquest partit. Trobo que aquesta és la falta? No. No, aquesta és la... ...45-45, partit nou a 6 minuts i mig per arribar a la fi del tercer quart. El Gandia Bàsquet que ha de centrar-se i ha de tornar a ser el dels primers minuts del partit. Sí, veiem com és el quintet inicial, però a l'ausència de Javi Rodríguez, que trobo que he vist que és la tercera falta. Sí, tercera. Pues bueno, tampoc és que estigui molt carregat en faltes, però sí que és important el fet de que, bueno, que es centre, no? en el partit. Bona assistència per a Ivana. Molt bé, Xavier. Dos punts per a Ivan Zanaurovic. Es posen zona al Gandia Bàsquet, zona 2-3. En els homes de Víctor Rubio, per tant, els dos equips defensant en zona. Però ells juguen, en este cas, en el Widic, que fa Fener. Que en 9 segons hem de seguir defendent. Valdivieso, que jugarà llançament de 3, triple de Valdivieso. Triple de Valdivieso i el Menorca Rentals per primera vegada en aquest partit es posa per davant en el marcador, 47-48. Jo trobo que ahir també ens han regalat un poc la falta, perquè trobo que en el Piti ja havia perdut la pilota, però ja teníem la sensació de tindre molts dubtes, no? De semblar un equip de handball que va manejant la pilota al voltant de la línia de 3, posant-se la pilota, però sense que ningú la agressivitat de punxar i dividir que teníem en la primera part. No? Se'n va Valdivieso, torna Patkovic a la pista.
pues ho agraïm, no? Perquè és, trobo sí. que Petkovic, la veritat, no estava fent un, no ha fet fins ara un gran partit i Valdivieso sí que estava seguint el triple important. Xavi que no va, el rebot espera Ivan, a veure si desperta Ivan. I trobo que aquesta parella de pivots és la que millor li va avui a l'equip, no? Trobo que ells juguen molt prop de l'anella i això es permet que els dos puguen, bueno, jugar en molts percentatges, no? Ahí pot estar el problema. Triple de nou a dir que no convertís i el palmeig és de Petkovic. Així és amb mentida de menys a Javi Rodríguez, no? El hem tal. Vist com en la posició de 3 que ell és el que busca l'anella, com ja no l'hem tingut, no? Joe Miller. Combina amb Xavi Guia, li porta el bloqueig, Xavi cap a dins, de nou Ivan, dos punts més per a Ivan. Estan trobant a Ivan Zanaurovic i està agraint tot l'equip. Exacte, sempre s'ho comentat, no? Que el bo de qualitat d'aquest equip arribaria el dia que pogueren jugar junts Ivan i Xou, no? Ahir ja clavat una mà que no tocava, no? Perquè ahir també és de sensacions. Si fa dos cistelles es ve a dalt i si falla dos cistelles es ve a baix, no? I ahir veiem com ja... Que valor interior per exacte. A Xou Miller! Com participa i realment els millors moments jo trobo que Ivan de la temporada, no? Sí, ja no sí, del partit. Jo crec que sí. Ha fet 5 coses positives de forma consecutiva. Aquesta assistència, 6 punts pràcticament consecutius, una recuperació en defensa i l'entrenador Fernando Moya, l'entrenador de l'Alaior, que demana test mort a la pista, important a Billy perquè el Gandia Bàsquet s'ha vist per primera vegada per darrere el marcador i ha sabut reaccionar. Sí, sobretot després de la situació de la tècnica de Javi Rodríguez, que estava seguint un home clau, hem sabut superar aquest momentet un poc de dubtes. Bueno, tàcticament jo també trobo que l'equip l'entrada que comentàvem de Shawn Miller i que fins ara s'havia anat molt bé a l'equip de Menorca amb jugar en 4 baixets i un gran, doncs trobo que bueno, el fet de que el seu home jo trobo que està siguent clau és que Hernández, un home que sempre fa un molt bon partit i que té una mitja de 12 punts davant d'equips, davant de pivots com és que tenim com és que té en guany el Gandia, no està podent jugar, no? L'únic que ho aguanta és físicament és Diu, però que en atac no té ningú tipus de qualitat, no? Entonces, jo trobo que ahir estan patint l'equip de les Illes, no? Faner. Era igual, Petkovic a punt de perdre, ja ha aixafat, recupera el Gandia Bàsquet. Anem a veure si continua funcionant la connexió Miller-Ivan, com en les últimes jugades ofensives del Gandia Bàsquet. De Xavi Guia. Ahí veiem com és en este cas Petkovic el que defensa Xavi Guia, perquè realment, bueno, trobo que està en zona, Fabio juga el llançament de 3, triple de Fabio García. 56-50, desperta Gandia Bàsquet i de quina manera, parcial de 12-0 a favor de l'equip Gandia. Dioum, el juga al llançament de 2 punts per al senegalès, trenca la bona ratxa del Gandia Bàsquet. I Hernández, que ja estava en la cadira per entrar en la canvia de canvis, després de la cistella anotada per Dioum, torna a la banqueta, no? I hem comentat que jo trobo que si els seus homes interiors no aconseguissin anotar, i els nostres sí, trobo que hi va estar la clau, no? En atac d'això. Jo crec que recordar que és l'únic que no va descansar. Sí, jo crec que no l'han sentat, això humilia en tot el partit. Pues tal volta hauríem de buscar algo de descans d'això, perquè si no trobo que al final de la temporada, al final del partit, li passarà factura, no? I Jantón Segovia, se'n va Xavi Guia a la banqueta. Sí, torna a defensa 2-3. Un Xavi Guia que també Víctor Rubio ha de dosificar-lo perquè ha tingut molts problemes físics al llarg de tota la temporada. Faner, es juga una bomba que no sabem on anava. Doble tap. Davant d'Ivan i de Show i després... Que erra de Fabio. N'hi ha que tocar-lo. Que erra de Fabio, Faner, que suma 2 punts. La veterania, Sí. Ha sabut colar-se ahir per davant d'Anton Segovia. Ivan. Molt bé. Falta. Falta de Dioum. Que veig jo a Fabio sense valor, Vegem com fa, com si tallera per la línia de fons i torna sobre els seus passos
i es queda pràcticament sol aprofitant l'espai que ell mateix havia creat. No? És que és un jugador que no para ni un segon. Exacte. I això sempre crea bones posicions per a bé buscar-se el llançament o bé intentar penetrar, com en aquest cas. És un poc com si posarem un exemple amb el Xavi del futbol, no? Del Barça. No? Com pot ser que sempre estigui sol? No? No és que està sol, és que no para de menjar-se, és que juguen sense valor i és el que li passa a en este cas a Fabio, que inclús té els millors percentatges perquè realment és que ell llegeix molt bé l'atac i la defensa i sempre està en el millor moment. Vegem ahí com Fabio García que ha errat este llançament de 3 i el rebot esperal a la York, tot i que ho protesta l'afició del Gandia Bàsquet, que no està gens contenta, gens satisfeta amb l'arbitratge de Federico Madrid i Daniel Rubio. Ahí hem vist com ells ja no tenen confiança, que pràcticament estan sols, però no llancen. Ahí recupera Gandia Bàsquet. Ahí hi ha que acabar, o si no que et forces la falta. S'ha quedat sense... Qui passa ara? Anton Segovia, ara Spiti, que es va cap a dins. Passa d'espiral, De nou però molt bé aquesta agressivitat, hem recuperat aquesta agressivitat amb Piti i... Ara passa a ningú, recupera la dada de Llor. Tal volta Piti ahir ha d'anar per a la línia de fons, més que per a dalt, perquè per a dalt veiem com Antonio es queda sense línia de passe, no? És més per a la línia de fons al cantó on ell amb claretat la veu. I jugaran dos bases ara a la Llor, perquè així Dani Sánchez se'n va a Shaw Miller i a Javi Rodríguez que el té fitxat. Aquest col·legiat. Este àrbit acaba de fer una tonteria més gran. Li ha fet eixir fora a Javi Rodríguez. Perquè torni a entrar. Quan l'ha xiulat, li ha dit, ara pots entrar, només com un acte de xiuleria que el mateix Víctor li ha dit, bueno, ja has vist en quina actitud i en quin talent està este canvi, està este àrbit. I ara està protestant el Víctor Rubio. Passes, no? Hernández, cap a dins, bon tap d'Ivan, Pakovic. Ahí Ivan està l'amo. De nou. I finalment recupera Gandia Bàsquet, Spiti, a punt de perdre, s'ha de tranquil·litzar l'equip Gandia, 56-54, últim minut i mig, per arribar a la fi d'aquest tercer quart, un tercer quart ple d'alternatives. A mi l'únic que em preocupa, si hem de ser un poc... Ivan Zanaurovic! És que jugant, com estem jugant i jugant triple. Bé, estem només a 5 punts ara després del triple d'Ivan, no? Estem ja en 59 punts, 54, i realment no és tan còmode. Però si algo tenen és que no han baixat els braços i queden qualitat. Patkovic, erra i llançament de 3. I el rebot és per a Piti. Juan Català que se'n va cap a dins. En atac. Molt clara, molt clara. Si algo fa bé Faner és posar-se davant de... I ara li ho han fet a ell. Sí. Lluís molt bé Faner això i en el moment en què Piti deixa de botar la pilota automàticament es posa enmig, no? Per a mi està molt clara, eh? Sí. Ahir per evitar-ho el que has de fer és continuar botant el baló, no? Intentar, perquè si deixes de botar ja no pots canviar de direcció i ahir és on ha patit i on ho llis molt bé Faner i és on provoca la falta. 50 segons per arribar a la fi del tercer quart, més 5 per al Gandia Bàsquet, 59-54, Gandia bon. Televisió en directe, anau a dir que... Que ens ha fet moltíssim mal en aquest tercer quart, moltíssim, el jugador nord-americà. Ahí sí que es queda una falta. Anton que se'n va cap a dins. Oh, que mala sort. Esperem que no s'hagi fet mal Anton Segovia. És el moment de secar la pista i que ningú es faci mal. Ahí vegem. I l'àrbitre, a veure si ho permet. No, no. Mare meua, que dos. Que dos. És que jo trobo que ha sigut... S'acaba de... I jo no, veure, el que no entenc és que no jugadors. Sé si n'hi ha dubte o no n'hi ha dubte, però el que és Var, segur... Però per l'amor de Déu. És que és segur que al caure Anton en la camisa suà, segur que ha banyat. Ara, per l'amor de Déu. I Anton s'ha esbarat en algo. No, però, no sé si Anton ha sigut a l'apoyar-me en les pardenyes, mira, però al caure segur que el que fa és banyar la pista, no? I a més és que no entenc com en cas de dubte aquest àrbit, jo no sé quina fan de protagonisme té avui. Sí, sí. Però realment... Que dos. I això que el partit està seguint net per part dels dos equips, eh? Més, es mostra des del principi que tenen molt poca personalitat quan es dediquen a pitar aquest tipus de coses i tal volta deixen passar protestes
En Tom, que està sense confiança per a llançar, eh? Ja ha tingut dos o tres oportunitats i no s'atrevís amb el triple. Ara llança en Tom, Segovia, triple! Si antes ho diguem, antes sí, tapa la boca. 62-56, últims segons. Mira que fer falta, mira que fer falta. Que arriba, eh? No, no arriba perquè fem mal la passada. 62-56, arribem a la fi del tercer quart. Més 6 per al Gandia Bàsquet. Un tercer quart. En Nahua Dickens ha fet molt, molt de mal a Billy. Sí, en esta posició de fal 4, després un poc de desquiciar a Javi Rodríguez, pues havia sigut l'home que en la seva mobilitat estava dificultant la defensa, però trobe que bueno, trobe que dona mostra a l'equip de Gandia de la consistència que té avui al superar un moment complicat com ha sigut la tècnica de Javi Rodríguez. Després l'equip balear s'ha posat un punt per davant, 57-58, que era el primer cop en tot el partit que es posaven. Creo que el Gandia ha sabut aguantar, llegir i bueno, recuperar un poc la iniciativa en el marcador, que de moment, bueno, si hem de ser positius, en tot el moment ho hem portat i és l'equip que, bueno, que millor sensació si nosaltres metem, però també em preocupa el fet de que, bueno, que un equip com l'Alaior, amb una rotació tan llarga, amb jugadors amb molta qualitat, bueno, si arriba un moment en què arribem als últims minuts en 2-3 punts només de diferència, això pot portar a que, bueno, pues a que ens puguem donar un disgust, perquè realment les diferències són tan curtes i la qualitat de jugadors balears són tan grans que, bueno, seria convenient intentar arribar com és normal, en la màxima diferència possible. No? Ara han anat a demanar que no es posen dos espectadors en el corredor. Sí, jo trobo que l'àrbitre, com en altres coses, està més pendent del que passa fora del camp, del que passa dins. Que dos. I segueix mirant a veure si realment les dues persones que estan darrere la taula abandonen o no aquest lloc. No? Anem a dir que intenta llançament de dos. Anem a oblidar-nos dels àrbitres perquè ja han demostrat durant tot el partit que són molt, molt roïns. Xavi Guia, que ha tornat al partit. Important ara, no perdre pilotes, sinó, sobretot no donar cistelles fàcils. Faner, s'endul ta personal molt clara de Nahua Dike, no ho han vist el col·legiat, efectivament, protestava Anton i és que ha espentat els seus defensors. Un Nahua Dike que s'ha anat al descans en només 2 punts i que ja en suma 14. I em fa més mal venint en transició on realment no està ell, no està definida la seva defensa, perquè una volta arribem a aconseguir l'atac estàtic, jo trobo que ahir el podem parar, eh? Fernando Moya, quin partit també està veient. Sí, estira la maneta ara. Sí, sí, el jugador que està fent-ho bé l'envia a la banqueta. Segur que li agradaria que en atac estàtic les coses anaren millor, però trobo que si pensara més en jugar en transició ràpides li aniria millor, no? Xavi Guia, dos! Dos per a 6 punts de diferència a falta de 9 minuts. I trobo que és important que ells comencen a tindre dubtes respecte a si podem guanyar el nostre partit, eh? Amenaça amb el triple, l'executa i el convertís Sánchez. Això és el que comentàvem. En distàncies tan curtes, qualsevol mala decisió en defensa. Xavi Guia. Necessita insistir ara el Gandia Bàsquet. Ah, massa individual este atac. Ivan, que juga el triple, no el convertís, no ha sigut la millor opció per part de ningú, ni de Xavi ni d'Ivan. No, jo trobo que Sean Miller ha de tornar ja. Ha de tornar a la pista. I recupera Fabio. Després ahí un poc recuperar això, les transicions ràpides. Fabio juga el llançament, no el convertís. No, però està bé perquè és el que realment penalitza, és el que realment castiga. És el que no s'ha donat compte l'entrenador del Mallorca, que era l'home que mira estava fent-ho, era i bé que no. Ahí fa por, estem tancats, deixem llançar a soles. Sánchez desjuga un altre llançament, el convertís, el rebot per a Javi Rodríguez, poderós, tornarà Shawn Miller, que no podia ser d'altra manera. Necessita l'equip en l'Amèrica. Sí, veurem si d'entrada ja entra per Ivan o si entra per Anton, no, per a jugar en Javi de 3, que ens ha anat bé. Molt bé, Javi Guia cap a dins, més dos per a Javi Guia, 66-61. 7 minuts i mig per arribar a la fi d'aquest partit, molt posat el públic. És Faner. Ells tenen molts problemes. Llum. Molts problemes. Faner de nou per a Dani Sánchez. Es jugarà un altre triple. Tampoc el convertís. I falta de Faner. Falta de Faner. Sí, jo crec que és una falta molt clara. A més de clara, important, no? Que ells comencen a perdre un poc la paciència, a estar un poc
Bueno, dubtant perquè després això va comportar el fet de que no se'n va Ivan, se'n va Ivan. Bueno, també és de veres en què ha de pensar que pot carregar-se de faltes i un poc regular, no? Però a mi avui m'ha agradat molt quan han estat jugant en pista Ivan, Javi i Show, no? I Messi no està ja el nostre amic, el famós Ibeke, no? Que li han dit Ibeke encara que té un nom totalment diferent. No, el seu nom propi és Nawadike, que és el que posa en la camiseta. Però després li diuen Ochebuku o Vina, saps? Un poc complicat. Sí. Bueno, ho tenim de cara, Fernández i Dium. Estem veient com en atac estàtic està costant molt moltíssim. I ells també, els dos equips. Quan deixen de córrer... El problema de la diferència està en que ells estan llançant a sol. Hem vist com Sánchez ha llançat dos tirs de sol i ha errat. I a nosaltres és que ells sí que realment estan apretant. Veiem com ja es costa passar els bloquejos. Imagina't que realment falta. Estan havent molts més contactes. Imagina't que falta. Es disculpen, els dos jugadors... Ells estan intentant defendre, ells estan apretant, ells estan arribant a les de passe, el que passa és que no arriben a tancar el rebot i el Gandia és al revés, continua jugant a l'error. Hem vist com ha llançat abans dos voltes Sánchez, no sabes com fa el dia, i realment ahir se'n pot estar la clau, no?, quan arribem als minuts finals. Xavi Guia. Hem vist que el col·lectiu s'ha acabat, ara és un contra un pac a dins. I una altra falta personal de Dani Sánchez, tercera, que no pot parar a Xavi Guia en cap moment. Que realment ens hauria d'explicar per què puja fins a mitja pista. I veurem com puja mitja pista per defendre-lo. I quan veiem que s'arrima, quan el trenca. De nou Xavi Guia, intenta trencar el seu defensor, és Javi... Rodríguez! Ja no només a nivell de ser, no? Sinó que troba que està llegint formidable el partit d'avui. Troba que quan està Hernández en pista és capaç de llançar de fora, i quan estava i ve que era capaç de penetrar per a dins, està interpretant molt bé el seu defensor i la veritat està convertint-se en... Bueno, pues en l'home clau del partit. 17 punts per a Javi Rodríguez. Gran partit de l'alert del Gandia Bàsquet. Fabio per a Javi, altra vegada... Triple de Javi! Hernández, que és el seu defensor, més nou. No arriba ahir mai, és impossible. Més nou per al Gandia Bàsquet, apareixia estel·lar de Javi Rodríguez. Recuperació del Gandia Bàsquet, finalment Sean Miller, però resten només 11 segons. Quin partit de Javi Rodríguez. Sí, sobretot en el que comentem, no? A nivell tàctic, seleccionant en cada moment el millor opció per a ell. Igual, no convertís. Tremendo, Anton. Anton Segovia, que ve ha bloquejat per agafar el rebot. Gran contracol del Gandia Bàsquet, dos del Gandia Bàsquet. Talla el partit Fernando Moya, però jo crec que arriba tard este test mort. Parcial de 8-0 del Gandia Bàsquet a Viní. Jo trobo que realment... I molt prou de la victòria. Sí, sobretot per les sensacions, no ho comentàvem. Que si haurem seguit en aquestes diferències de 5, 3, 2 punts, pues bueno, pues, donava a pensar que en un moment donat, home, de la qualitat d'ells, sobretot també per la nostra forma de defendre, que és més de buscar l'error, en qualsevol moment poden existir. Però trobo que la... L'entrada de Javi Rodríguez a nivell tàctic és que, bueno, s'ha trencat, no? Trobem que buscàvem que ells necessiten que Hernández jugui bé. A nivell d'atac, Hernández no pot desequilibrar perquè l'equip de Gandia està defendent en zona i no s'enfrenta a Javi Rodríguez, però ells, si siguin en individual, Hernández és l'home que defena a Javi i és impossible que tingui aquesta mobilitat i d'ahir que Javi Rodríguez sempre estigui sol a 6.5, no? Hernández és un jugador de més de 15 punts per partit, claro, i avui està en 4. Avui és que és el que comentàvem, no? Trobo que inclús la diferència estava en la posició de 3, on estava, pues bueno, on estava Niwike, no? Que és l'home que podia trencar-ho. Però en els moments en què estava més acertat, Javi Rodríguez també estava acertat. I el que sí que trobo que hem sigut superiors és en la consistència dels nostres pivots i en la lectura d'això, no? De quan juguen en 4 baixets i quan juguen en el gran. I també que els nostres exteriors han defès i han atacat molt millor que els seus exteriors. No recordo una cistella fàcil o a qualitat igual o de Farnet, que l'any passat, que la setmana passada van fer 91 punts contra Llíria. Sean Miller, superat per Valdivieso, que ha posat sí. Aquesta bona cistella després d'entrar molt decidit cap a l'anella del Gandia Bàsquet. Recapitulem, 74-65, 5 minuts.
per arribar a la fi del partit. Més 9 per al Gandia Bàsquet, triple d'Antón Segovia que no converteix. Ara toca jugar posicions llargues, sí. Davide. Bueno, ara toca seguir jugant i sobretot això, no donar cistelles fàcils, sobretot no donar cistelles, tenint zero faltes, que es coste, que seguís que acostant fent cistella. Pots llançar perfectament. Si llança, no hi ha ningú problema, perquè aquest jugador no podem puntejar tots els tirs. I aquest jugador, si erra, no, tenim el rebot controlat. Però el que hem d'aconseguir és que es coste molt anotar perquè la seva confiança vagi disminuint. Si realment fan cistelles fàcils, ho tindrem més complicat. I en atacs jugar com fins ara. Parcial de 4-0 per a l'Ala York, que torna a despertar. Fabio! Dos! Realment trobo que cada volta que un jugador del Gandia, un exterior, tant Javi Rodríguez com Fabio, com Xavi, com Anton, ha iniciat un 1 contra 1, no l'han pogut parar. Trobo que en la defensa de l'1 contra 1... Altra vegada, el col·legiat. No, quin afan de protagonisme que tenen els dos. Quin afan de protagonisme. Mare meva. Jo trobo que aquests àrbits no pitaran més amunt, No, no, no. Sensació... Jo crec que pitaran més avall, en tot cas, a Vili. No és que es pot parar el partit perquè un jugador ha puntejat el baló una vegada havia caigut. És que és increïble. I va parlar amb Víctor Rubio. Com si haguera sigut Víctor Rubio. Atac, igual. Erro ja sabem fàcil. El rebot li cau a Dium, que es penja de l'anella. I damunt es fa mal. Test mort de Víctor Rubio. 76-69, neixi molt bé el test mort, 6 punts ahí consecutius. Vist, no, sobretot el tema de Valdivieso, no? Que ell també ara des de la posició de fals 4 fa el que ha fet Javi Rodríguez en la nostra defensa. No? Vegem com des de fora és capaç d'entrar driblant. I això està fent que la defensa en zona es tanqui sobre ell i si troba una línia de passe pràcticament està sol. No? Està fent el que ha fet Javi Rodríguez molt bé durant els altres 3 quarts. No? Trobo que tal volta és un moment de posar-nos en individual un parell d'atacs, un poc per a confondre l'equip i automàticament tornem a posar en zona perquè trobo que és el que fins ara millor ha funcionat. No? I també és de veres que no descartar l'opció de que entre Ivan Zaurovic i que també estigui en pista, sobretot perquè aquestes penetracions en la metadura d'Ivan i de Sean en la primera són part més complicades de i després també perquè si en atac es donen segons opcions, a falta de 4 minuts, trobo que aconseguir una segona opció i un atac llarg, que pues, ahí tenim molta ventalla. No? Hem de recordar que l'equip de Gandia en aquest moment té 0 faltes per 3 de l'equip de la Lior i només falten 4 minuts. Però i aquest jugador ja inicia l'avantatge. Ja podem gestionar també això. Pinta bé per a Gandia Bàsquet, però encara no està decidit i menys si remen coses com aquesta. Rebot de Javi. Que bé, Javi Rodríguez. Quin rebot agafat. Però si perdonen, així no van a remuntar. Però nosaltres hem d'estar més intensos ahí. Sí, sí, no és per perdre el xivaló en la teva cistella. Xavi Guia, ja juga més lent. Ha entrat Ivan i s'ha sentat Anton. No, trobo que una bona decisió. Molt bé, això, molt bé, això. Fabio, 3! També molt bé el partidàs de Fabio, Sempre sol i no és casualitat, Vull dir, quan un jugador sap jugar sense pilota, no és casualitat de que sempre hi hagi sol. Ja està en 22 punts, Fabio en 24. Ja hem vist l'entrada de Javi Rodríguez, així pot acabar-se el partit. Dos més per a Fabio García, que ho celebra. Torna a parar el partit Fernando Moya, però gran eixida de test mort del Gandia Bàsquet, a Vili. Sí, punts consecutius de Fabio. La veritat és que hem aconseguit un poc el que comentàvem, no? Que l'entrada d'Ivan Zaurovic, les penetracions de Valdivieso se li ha fet de nit i quan ha volgut doblar un passe no tenia aquesta línia de passe i Fabio, que pareix que comença ara a jugar, encara ha tingut la força després de tots els minuts que porta en pista. De, bueno, 26 punts de Fabio en el partit d'avui. És increïble. Este xico, la veritat és que... I a més, el que és més important per a mi d'un jugador com Fabio és que compacta moltíssim l'equip. Hem de recordar els triples, però també hem de recordar les cistelles 1 contra 0 perquè hi ha ràpid el contraatac. Ahí veiem també la definició d'un contraatac. Com en atac estàtic abans ha fet una espècie de bomba, no? En un atac estàtic. Sí. Diràs que està convertint-se en un home molt almenys, complet. Almenys per aquesta categoria, no sé si potser per una Le Plata o inclús pensar coses més amunt, pues ahí la condició del físic també té molta importància, però trobo que a mi, junta a estos dos homes que tenim en imatge en estos moments, Xavi Guia i Javi Rodríguez, són els que, bueno, si ells tres juguen bé, bueno, trobo que tenim molt d'aquest equipàs que sempre hem comentat que té el Gandia. No? 81-69, més 12, 3 minuts i 15 segons, no es pot escapar aquesta victòria del pavelló municipal.
un Mandia Bàsquet que es situaria amb 10 victòries. Anem a veure com queda la classificació després d'aquesta jornada. Recorden que la setmana que ve de nou partit al pavelló municipal arriba el Llíria, sí, un rival directíssim. Ja parlarem d'ell, però una ocasió formidable per a veure a Josemi, per a veure exjugadors del Gandia, com el mateix Josemi o el mateix Alfonso Pablo, Albert. Alfonso Albert, Nacho Rilli a la banqueta. Bueno, un al·licient més, no?, per vindre al pavelló. Xavi Guia. Paciència, paciència. Fabio. Ara, en comptes de punxar, estem jugant molt en la timulació dels pivots, veient com pugen, baixen, i a partir d'ahir són els que desequilibren, no? Ah, no toca l'anella. Un tracol. Alejandro igual, que també té forces per a penjar-se. Allà ajudant, ahí Fabio. Ben així de la pressió a tota la pista de l'Ala York, que ja està un poc a la desesperada, perquè va 10 baix, Ivan Zanourovic. Bon partit d'Ivan també, eh? Molt bon partit. Bona segona part, diria jo, perquè en el tercer quart ha despertat. En molts partits ahir li ha passat el que avui li ha passat a Hernández, no? Un jugador que són jugadors que físicament són impossibles de defendre, i avui ha trobat a dos jugadors interiors on realment ell pot jugar, no? Alejandro igual. Per a Valdivieso. Ahí se li fa de nit. Valdivieso juga al llançament. Nord-Amèrica. Ana Wicke, que agafa el rebot de nou per Valdivieso. I 2-1. Jo crec que ha sigut passes ahí, claríssim. 2-1 per a Valdivieso. Està comentant un poc ara també Víctor Rubio, no?, que ells tenen 0 faltes. És impossible que nosaltres donem personal i cistell addicional quan realment tenim 0 faltes en el bonus, i això es permet, pues, tindre ahí un... Fer la falta molt abans. Valdivieso, que tindrà un llançament lliure addicional, més 10 per al Gandia Bàsquet, 1'41 per arribar a la fi d'aquest partit. El posa dins, més 9 encara per al Gandia Bàsquet. Serà Javi Rodríguez, i combina amb Show. Molt bé. Molt ben eixit la pressió, Xavi Guia. Es passa la bola per darrere. Molt bé, Fabio. I ara Fabio Rodríguez, aplaudiments de l'afició. Jo crec que per aquesta jugada, però també pel bon partit que, sí, ens ha oferit el Gandia Bàsquet avui. Javi, 2-1 per arredonir un partit realment espectacular. Realment trobo que sí, trobo que avui, bueno, anem 85 punts i anem camí de fer 90, no? Perquè realment trobo que hem jugat molt bé tots, eh? Vull dir, ens hem centrat un poc en el paper de Javi Rodríguez en l'aspecte un poc tàctic, en la seva polivalència, la posició de 3 i de 4, després el paper d'Ivan, que realment no havia jugat fins ara i que també avui ha donat un bon nivell, però també trobo que és impossible que aquest equip faci 85 punts a la York si tots no estan complets, no? I trobo que avui... Jo crec que ha vingut un dels millors partits de la temporada. El més complet. És un equip que al final hi haurà que pensar que quan menys jugadors té, millor juga, no? L'any passat ja li va passar igual, en guany. Personal en atac de Valdivieso. Sí, Valdivieso, perquè així Fabio ha tirat un poc de teatro i l'àrbit ha volgut pitar lo de la tele, no? Perquè realment... Jo crec que l'àrbit ha volgut arreglar tot el desastre d'arbitratge que ha fet avui. Serà Javi Rodríguez, que combina amb Fabio García. Continua la pressió, però jo crec que sense massa fer ja, de jugadors de Menorca. Passa Xavi Guia. Selena, demana disculpes, Xavi Guia. Selena té el baló. Una passada massa llarga. Sobretot les passades verticals, no? Si passes vertical i se te'n va de potència, el que va recibir és impossible. Fanera. Molt bé, Javi. Entrem en un minut. És tot el que està la defensa, eh? La defensa del Gandia i la defensa de la Llor, no? També que nosaltres sempre un contra un han trencat i ells mai han trencat. És que han entrat Ivan i ha entrat Show i se'ls ha fet de nit, sí, les penetracions. Olés en el pavelló. Atenció! Quina llàstima, Ivan! 2-1 d'Ivan! Quina llàstima!
Ivan Kerra, llançament lliure addicional. Entrem en els últims 30 segons d'aquest partit. És igual. I ara li cau la falta a Javi Rodríguez. Segona falta del Gandia Bàsquet en el quart. I girant Anton Segovia. Sí, jo crec que això ens ha fet mal. Ara és el turmell. Sí, a més, Víctor comença, comença un poc també a enfadar-se igual que abans, no? Perquè realment tornem a estar en, només en dues faltes i és la segona, tercera, la segona cistella més tira addicional que ens estimen en este últim quart, no? Últims 26 segons. Sabia que sentís molt bé de la pressió. Sabia que va sobrat per eixir-se'n de la pressió de la Laior Menorca. Ivan, Javi. Que es quedarà dos segons, vale. No tinc mirat el crono. Anton, 6 segons. Anton que haurà de llançar. Anton que no s'ha enterat i s'esgota la posició. Reclama d'aquí de la llar, és 1,3 segons que queden. Sí. Pues serà per al bàsquet de veratge o alguna cosa d'aquestes. 88-77. Més 11 per al Gandia Bàsquet, que sumarà la dècima victòria de la temporada en el partit més complet, almenys des que ha oferit a Gandia Televisió en directe. Gran partit de Javi Rodríguez, de Fabio García, de Shawn Miller, d'Ivan, jo crec de pràcticament tot l'equip que ha complit i ha portat. A veure si es ponen els segons que falten. Els segons hasta el final, els àrbits hasta el final. Sí, sí. Comentaven que queden 3 segons, encara que vegem que marquen 5, però són 3 els segons que queden. No sé si s'aturarà el reloj en 2 o xiularà la taula. Vegem com la... L'auxiliar de taula porta un xiulet, perquè serà ella la que xiularà. Ara posa en marxa. Faner es juga al llançament. I ara sí, arribem a la fi del partit. 88-77. Victòria del Gandia Bàsquet, Avili. Sí, victòria important, perquè era un partit d'un rival que realment bueno, tenia una talla important. Només estava un partit per darrere nosaltres, amb una bona plantilla. Després d'una setmana amb molts problemes, amb molts lesionats, i trobo que ha sigut important per el fet de, bueno, de recuperar confiança de cara al futur, afrontar uns partits com són el de Llíria i com són el d'Alfàs, on realment sí que, pues, bueno, tot el volta d'ahir sí que tindrem que donar, bueno, veure el nivell que realment té l'equip, no? L'únic preocupant a Billy, Shawn Miller, que vegem com s'alça, coixejant. Bueno, Shawn Miller... Segur que tenim que patir per ell, però si el Vegueres porta genolleres, porta colzeres, sí, porta, realment l'edat no passa factura i ell mateix es coneix. I bueno, segur que per la setmana que ve està disponible en poder. Un dels homes del partit, Avili. Javi, enhorabona pel partit que heu fet. Jo crec que un dels més complets de tota la temporada. Gracias, la verdad es que nos hacía falta después de la última derrota fuera de casa. Esta era un rival duro, que está de los mejores de la liga, aunque no está en el puesto que se merece, pero era muy importante ganar aquí en casa, además las sensaciones sobre todo. Hemos defendido muy bien en ratos, hemos reboteado, que era lo importante contra este equipo, y la verdad es que muy contentos. També és molt a gust, jugant de 4, sobretot en el partit de 8, t'has trobat molt a gust. Sí, la verdad que sí, me encontraba bastante bien. Estos son muy grandes, pero la verdad es que defienden, apretan y luego dejan muchos espacios, y pues he buscado las opciones penetrando y la verdad es que muy bien. Molt bé, gràcies, i a seguir treballant, perquè arriba un tram de temporada complicadíssim, no? Amb el Llíria, amb l'Alfàs. Sí, la verdad que sí, ahora vienen los equipos más fuertes, tenemos la semana que viene a Llíria aquí, y nada, sí, sería muy importante ganarlos y volver a engancharnos con las posiciones que nos merecemos. Molt bé, gràcies, Javi. Nada. Pues sí, destaquem a Javi, però també un poc com a imatge de... Avui serà de les estadístiques en les que sempre es comenta que si n'hi ha més de 3, 4 jugadors o 5 jugadors per damunt dels 10 punts és que l'equip va jugar bé, i veurem avui segur que n'hi ha més de 6 jugadors per dalt
des de 10 punts, i ja no només això, sinó que en valoració em sembla que estarem molt per damunt de l'Alaior, perquè trobo que han fet un partit molt, molt, molt complet. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins ací la retransmissió de Gandia Televisió. Els esperem en una nova cita amb el bàsquet de la Lliga EVA. Adéu.